Seguim en directe, la nostra gent, canal 56, 11, 58 minuts, i anem a parlar d'un dels festivals que per mi, personalment, independentment de que el Teatre Clàssic de Penyíscola, per la gent que són del món del teatre i la cultura, el Teatre Clàssic de Penyíscola és potent pels anys que porta, però tenim aquí a Vinaròs, des de fa 3 anys, o sigui, la maleïda pandèmia ens ha fet molt de mal, però ens ha portat alguna cosa molt bona. I entre les coses bones que ens ha portat ha estat el Festival Arts Escèniques de Vinaròs. El que va arrencar fa 3 anys en dir hem de fer alguna cosa, no pot ser que la gent no tingui alguna cosa perquè no podia fer res, però s'ha consolidat, perquè només porta 3 anys, però s'ha consolidat i hi ha un cartell, un nivell, una qualitat digna de ciutats com puguen ser Castelló o València. Avui anem a parlar d'aquest festival d'enguany, d'aquest Festival Vinaròs d'Arts Escèniques, i tenim el regidor de Cultura, a Fernando Juan. Bon dia. Bon dia. I moltes gràcies per atendre a la nostra gent. Un plaer. Que ja ho sé que, bueno, t'han pogut enganyar perquè estàs de vacances, més o menys. Bueno, vacances des de les 8 del matí fins a les 3 de la tarda. D'aquella manera, perquè era impossible poder-te pessigar en altres circumstàncies. Sí que vam tindre a Amparo per parlar de la primavera i això, i ara estem aquí en aquest festival, que de fet va arrencar el 30 de juny, i 3 de juliol i es van fer 2 actuacions i ara aquest divendres, demà mateix, tenim un dels puntassos que porteu. Fem una miqueta el resum d'aquest muntatge que se us va ocorrir fa 3 anys a fi de... Què fem? Bàsicament, com vam entrar en tot el període de pandèmia, confinament i tot el que va vindre després, una de les, diguéssim, inquietuds que teníem nosaltres és que, com s'havien tancat tots els aforaments, els recintes tancats, llavors vam pensar, bueno, i com suplir un espai cultural, com donar aquest lloc a la cultura que ara, degut a la pandèmia, se mos ha reduït en tants de camps. I llavors vam pensar que tenim un recinte obert, que era la plaça de Bous, i vam dir, bueno, la plaça de Bous és suficientment gran, estan les grades, està l'arena, el coso, i llavors podríem muntar allí complint estrictament la legislació que hi havia en aquesta normativa, en aquest moment, que era molt, molt, molt restrictiva i estava unes separacions entre les cadires, un aforament limitat, unes mesures de desinfecció, higiene, etc., un control molt exhaustiu, i doncs bé, ens vam decidir a dir anem a agafar la plaça de Bous, anem a rehabilitar tot el que poguéssim i anem a fer-lo un espai cultural digne per a que, diguéssim, els nostres conveïns que estan sortint en aquesta primera fase de la pandèmia i porten tants estancats i que puguen gaudir un poc. I llavors, diguéssim, d'arts escènics ja en teníem, ja teníem una certa tradició, però vam decidir concentrar-ho allí. I va ser una aposta decidida, molt forta, en pro de la cultura. Molt arriscada, perquè en aquell moment ningú ajuntament i ningú volia arriscar-se a tot el que comportava tota la normativa, tota la legislació, tota la part sanitària. Perquè quan tot va bé és molt fàcil. Sí, quan tot va bé és molt fàcil. I llavors també va servir per donar un poc d'alè a totes les companyies que fan espectacles culturals que estaven totalment ofegades. I així ens ho reconeixen a dia d'avui. Vull dir, van ser el primer o de les primeres ciutats d'Espanya en la que van fer aquesta aposta decidida. Va sortir bé, sempre en aspectes molt millorables, se va passar al segon festival i avui en dia ja estem al tercer. El tercer hem decidit, en aquest marc de la carpa del Vinaròs Arena, de la plaça de Bous, doncs concentrar tot el que és el festival en 15-16 dies i reduir el número d'actuacions però siguin més de nivell per a tal de consolidar-lo. I crec que aquesta aposta l'hem aconseguit justament en la plasmació d'aquest programa. Sí, perquè de fet les dues actuacions que s'han fet el 30 de juny i el 3 de juliol vau arrencant el Totó Burlat, una òpera bufa genial. Sí. És que la veritat aquí vam decidir, a veure, portem una òpera, vam estar parlant diguéssim, en el Palau de les Arts de València i aprofitant que tenen un servei itinerant per apropar justament tot el que fan al Palau de les Arts de València, que és magnífic, doncs dir, intentem portar-lo a Vinaròs i vam aconseguir-ho. Està fora de programa justament
perquè ja ho teníem muntat, això. La gent pensa que pot ser molt fàcil, però no. Són 4 o 5 mesos com a mínim de treball, trucar a companyies i que et digui que no. Perquè ara, Fernando, teniu el hàndicap de que tothom vol programar. Ara tothom vol programar, exacte, i han tingut aquest programa, però nosaltres veníem avalats justament perquè estem a la xarxa de teatres de la Comunitat Valenciana i des d'aquest any a la Red Nacional de Teatros. O sigui que són dues coses que, diguéssim, ens donen més possibilitats per a poder contratar justament en aquestes companyies de moltíssim nivell. I llavors, al concentrar-ho en aquests 15 dies, en aquests 15-16 dies, doncs vam programar-ho en temps i vam aconseguir-ho. I el resultat és això, que va vindre l'òpera bufa, un espectacle magnífic. Jo vaig, diguéssim, quedar-me meravellat a partir d'aquesta camioneta, tot el muntatge que tenen, que és impressionant, i ho van fer fora de la plaça de Bou, justament perquè és per a, diguéssim, per a públic, per a tothom, i per a apropar l'òpera. De carrer, sí. I després ja van tindre la primera dels espectacles, Dos tablas i una passió, que Rafael Álvarez del Brujo ens va meravellar. I va agrair públicament el fet de que donéssim suport de l'època de la pandèmia i aquest primer festival a que aquestes companyies poguessin accedir ja a una oferta en públic. Ara, aquest divendres, demà, ja ve Malvivir, l'obra. Ahir ja li peguem un papa. Diguéssim que és de nivellazo altíssim en Aitana Sánchez Gijón, actriu immensament reconeguda i que té una obra, i que porta aquí una obra magnífica i molt ben elaborada. Després, el diumenge, ja entrem a Maria del Mar Bonet. Vull dir, Maria del Mar Bonet i Borja Peñalba. No fa falta presentar a un artista d'aquest nivell i d'aquesta solera que té i que té moltíssims fans, moltíssima gent que el seguiment, en una trajectòria impecable. I mantenint-se allí després de tants d'anys, perquè nosaltres érem ben jovenets i la Maria del Mar Bonet, que era joveneta, ja estava allí, ja estava cantant i anava... Exacte, i aquesta ve, la cantant ve el diumenge. El 10 de juliol. El 10 de juliol. El dimarts ja ens ve un altre dels clàssics també dels festivals que s'han fet aquí, els Joglars, que repeteix, en aquest cas en l'obra, en l'espectacle que és el Aristòfanes, satíric, una sàtira impressionant, molt ben elaborada, i bé, diguéssim, dintre de la fama que el precedeix, és un més i més modern i més actualitzat en, diguéssim, en el que és políticament correcte i incorrecte i, diguéssim, el nivell de la moral i l'ètica de cadascú i ens impacta. És que ja sabem que els Joglars tenen una manera de fer els seus espectacles en què tu saps el que et trobaràs allí. Exacte, són trencadors. Que trenquen, són políticament incorrectes, ells van... I a més ara l'Alberto Castillo Ferrer com a direcció escènica és un crac. Sí. És un crac i a veure que no deixa ningú indiferent i a més tothom surt molt satisfet de les representacions o dels espectacles dels Joglars. Després fem una petita pausa fins al divendres, aquest divendres 15, el divendres 15 el proper... No, divendres, aquí estic equivocat perquè tu tens la primera... Vam fer del llibret un... És veritat, que jo tinc 14 al programa, divendres 15. Nosaltres vam fer una tirada curta per a veure les errades, va repartir, però la que tinc jo és la tirada llarga. Avui estem a 7, dijous que ve 14, doncs 15. Molt bé. I aquí ens ve l'obra de teatre clàssica, que és Tito Andrònica, però han buscat justament una de les millors que hi ha també, en el circuit de lo que és el teatre clàssic, perquè no oblidem que el Festival d'Arts Escèniques volem tocar diversos palos diferents. Per què? Perquè hi ha diversitat de gustos i el que volem és, diguéssim, presentar el millor de cada casa, diguéssim, en aquest cas. No, en aquest cas, a veure, jo la gent que no conegui o que no sàpigui o que no hagi vist mai el Tito Andrònico, que Titus Andrònic, Tito Andrònico, Titus Andrònic, o sigui, té 40 noms, el Tito Andrònic és... Perdoneu, coses del directe. Coses del directe, perdó, que pensava que l'havia desconnectat. És una obra de teatre, potser sigui el drama de Shakespeare més violent, més sanguinari, més salvatge, però d'un nivell, d'un dramatisme, d'una força, però espectacular. O sigui, no s'han de perdre aquesta obra, és que no se l'han de perdre. I, ojo, hi porteu la companyia de teatre Noctàmbulo, Déu-n'hi-do també. Nivell. És que aquí vam centrar-ho i la idea, llavors dic, per aquest tercer festival, reduir
els espectacles, però que siguin de molt nivell. Per què? Perquè l'objectiu del Festival d'Arts Escèniques de Vinaròs és consolidar aquesta curta trajectòria, però intensa, i crear-la com una necessitat cultural ja en tot l'entorn de les nostres terres, tant de les del sud de Tarragona com les del nord de Castelló, perquè puguem gaudir tots els habitants d'aquestes zones de coses que tenen a Barcelona, o a Madrid, o a València. No, i que a més, al concentrar-ho en 2 setmanes, Sí. poc més, això que dona? Pues que, a veure, que la gent, si tu li fas una programació, el mateix, fet una cada 15 dies... Se pot perdre. Exacte, cosa que és pim-pam-pum. El mes Llavors- d'agost, la tranquil·litat, que el mes d'agost m'on anem de Molt bé. platges, m'on anem de viatge. El mes d'agost diràs que no estem massa per veure teatres ni per veure activitats. Però si aconseguim fixar unes determinades Exacte. dades durant molt de temps, diguéssim, durant diversos anys, llavors ja crees aquesta afició i aquesta La necessitat gent cultural. hi agarra el que és la rutina. L'hàbit. L'hàbit. Molt bé. I acabem el 17 de juliol. El 17 de juliol ve la companyia Maduixa, que és de dansa, de teatre, de poesia visual. En aquest cas, l'obra és la de Migrare. És la segona de les 3 obres que té. La primera ja va anar a un anterior festival, esta és la segona, i en propers festivals farem la tercera ja. Per a què? Perquè hi hagi, diguéssim, el conjunt de tot el que ells volen expressar i volen motivar amb aquesta dansa visual i la posada en escena tan especial i tan particular que tenen elles. Aquí, Fernando, primer any era fàcil, perquè com no hi havia res més, entre cometes, o estaves a casa o venies a veure... Era arriscat, Sí. fàcil però arriscat. Tinc que referir a nivell de dir, pues, bueno, sabem què podem trobar perquè com ningú fa res, però clar, què podia passar? Que la gent digui, no, jo no moc de casa, que tinc por. El segon any ja va, però ara ja tothom ja programa, tothom ja fa coses. Com mos està responent el públic? Bé, a veure, jo personalment voldria que respongués més. Sí que és cert que aquests últims dies està augmentant molt la venda d'entrades. Les entrades les venem via internet i també amb habilitat del servei, que aquí tenim posat de 9 a 10, és a dir, l'hora abans de l'espectacle, però també amb habilitat a l'auditori, el conserge que hi ha, que pugui vendre telemàticament també en targeta, diguéssim, a l'horari de 6 a 9 de la nit, de dimarts a diumenge en l'auditori mentre estigui allí. Llavors la gent tindrà l'accés quan vagi a partir de les 6 de la tarda fins a les 9 de la nit, qualsevol dia de la setmana, excepte el dilluns, i podrà comprar l'entrada i fa el pagament en targeta i avant. Vull dir que s'està facilitant al màxim. També és cert que l'aforament ara l'hem augmentat moltíssim, però de tot l'aforament que podíem tindre a la plaça de Bous vam optar per la qualitat i llavors hem cobert tot l'aforo d'un sector que és el que permet veure perfectament tot el que és el recinte de lo que és l'interior de la caixa de teatre. Perquè és que podríem augmentar 2.000 o 1.500, sí, però se perden una part, un cantó, el que sigui. Llavors volem que la gent gaudisca de la sonoritat, de la visualitat d'aquestes obres i les pugui gaudir al 100%. I per tant està més reduït justament per aquest motiu. Això està molt ben fet i molt ben pensat. En primer la qualitat. I a la gent els animem que val la pena, ja estem parlant que no és res, són 4 dies, no estan tot l'estiu, sinó són 4 dies i s'ha de fer. I no es perguin ni el de demà, amb l'Aitana, ni el Titus, no se'n perguin cap. Però aquestes dos és que són, abans del micròfon tancat ho parlàvem i dic, ostres, el Titus Andrònic, és, vamos, genial. Bé, tenim el Festival Vinaròs d'Arts Escèniques, que ja el tenim en marxa i d'aquí, com el temps vola, d'aquí no res ja ha passat. I després, agost, la gent se pensa que no es fa res, però se continua treballant i prepararem, m'imagino, que ja estem treballant fort de cara a... Sí, estem treballant moltíssim, entre altres coses, perquè a l'agost, pareix que no, però la Carpa Vinaròs Arena continua i estem allí posant totes les entitats que vulguin participar i que vulguin formar part d'algun espectacle més local, doncs situar-les allí, ja que tenim tot el projecte i tot està muntat durant agost i setembre. I també estem preparant ja la programació tant de la Carta Pobla, que hi haurà un seguit d'actes que també seran introduint també teatre, etc. La programació de terror i la programació de l'hivern. Tot això ja ho estem fent este mes, vam començar el mes passat, perquè aquí és preparar una cosa, però quan està aquesta determinada cosa, estàs ja preparant les altres. Perquè vulgues o no vulgues, preparar això
i preparar-ho en el nivell suficient per a poder presentar-lo dignament, són 4 o 5 mesos com a mínim. No, és que a més, a veure, aquí heu fet una aposta per la cultura, des de fa uns anys que aquí, heu fet una aposta molt potent per la cultura. Tenim la gran sort de que també hi ha entitats molt potents aquí a Vinaròs que col·laboren, que treballen, que fan espectacles no dignes, fan espectacles bons, molt bons. Per exemple, l'escola de teatre, per exemple, i els grups de teatre que hi ha públics i privats que hi ha aquí a Vinaròs, tenen un nivell molt bo. L'escola de teatre enguany ha arriesgat en unes obres molt fortes i molt potents, però les han complert. És cert que l'auditori és menut, però és que l'han omplert. Però han fet unes obres molt potents. També a nivell privat, el Toni Guillot també ha presentat unes obres molt bones i molt potents. Després, que hem de dir, de Locura i Gensana, aquests fan uns espectacles també. Molt dignes. Aquesta barreja entre les entitats locals i el que porteu de la comarca fa unes temporades, diguem-li per dir-ho d'alguna manera, temporada tardor-hivern, després ve la de primavera, unes temporades molt bones, molt potents. Està arribant a la comarca? Jo penso que sí. Hi ha molta gent, per exemple, a la venda d'entrades d'aquest del festival, hi ha moltíssima gent de fora, del que és la localitat de Vinaròs. En les entitats locals, doncs, depèn. Sí que es parla moltíssim i en el boca a boca s'ajuda molt. A la comarca s'intenta arribar més. Determinades actuacions que siguin, per exemple, en l'auditori, doncs està clar que, degut a l'aforament menut que té, doncs no podries expandir més. També, és cert, tenim aquest hàndicap, però bueno, en tot el que se va, per exemple, al Vinaròs Arena, doncs llavors aquí la gent pot gaudir i pot vindre i de fet agraïm moltíssim que vinguin la gent de la resta de la comarca perquè fem poble, fem comarca i fem territori, al cap i a la fi. I enriquim Vinaròs, perquè la gent, fins fa no molts anys, Vinaròs, llangostí, restaurants i platja. No, doncs ara és referent cultural. Aquest és l'objectiu nostre. Tot suma, Tot suma. Aquí no hi resta res. I no ens fem la competència uns als altres, sinó al contrari, és enriquir tot el territori. Perquè deien que realment el que hi ha aquí és una gran qualitat i una gran capacitat d'organitzar, perquè estem parlant de música, dansa, teatre i... Intentem tocar totes les tecles. D'un gran nivell. Qui no està satisfet és perquè no vol. Perquè si no t'agrada la dansa però t'agrada el teatre, tens teatre. Si no tens la dansa, si no tens això altre. I a nivell, i si anem a parlar de música, l'Aliança. Jo estic enamorat de la secció de corda. Recordo quan el director de l'Aliança van arrencar les primeres, en molt poqueta gent, la part de corda, i jo li dic, ostres, però això vols dir? Diu, això funcionarà. I el resultat ho veiem en molts de grups que s'han format a partir de, diguéssim, l'escola de l'Aliança, que han anat progressant, han anat després conservatori, etcètera, i tenim quartets que són una meravella. Jo comentava en Renovell i diia, però, ostres, que claro... La base la tenim. Violí, el cello, ostres, música clàssica, o sigui, aquests concerts, i em va dir, sí, estem parlant de fa molts anys, va arrencar igual fa almenys 10 anys o 12, va arrencar. O sigui, que aquesta gran riquesa cultural que tenim a la comarca i en aquest cas concretament aquí a Vinaròs, és per felicitar-vos i que continueu en aquesta línia. Doncs moltes gràcies, en això treballem i continuarem treballant. Munteixem alguna cosa, Fernando? No, de moment això tot bé. Doncs bueno, haurem de quedar després de l'estiu ja per parlar de la Carta Poble i per parlar de... En quan tinguéssim tot el conjunt de la programació, que ho farem aquesta vegada en un únic llibret, bastant més dens i que estaran totes les actuacions, que inclouen la Carta Poble, els reclams, les obres de teatre que venen acompanyant dins del circuit i tota la programació tardor-hivern. Fernando Juan, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs, moltíssimes gràcies per haver vingut en directe al Canal 56 i felicitats i a seguir treballant. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'oportunitat.